A veure, com afrontem això els pilots? Doncs entrada amb el paràmetre seguretat per sobre de tot. I quan parlem de seguretat, ho sabeu perfectament. Si les condicions són prou adverses com perquè l'operació no sigui segura, és, permeteu-me, tan senzill com no realitzar l'operació. No hi ha més, no sé si ho puc dir més clar. Tingueu en compte que els avions, que són màquines collonudes, ho sabeu perfectament, tenen unes limitacions en aquest cas de vent creuat, estem veient aquestes imatges, on clarament l'avió es desplaça lateralment. Per què? Perquè el que és emprenyador veritablement del vent és que quan aquest bufa de costat. De costat què vol dir? Que t'emputxa i et vol treure de la trajectòria que et porta a la pista. Perquè si el vent fos totalment frontal, no hi hauria cap mena de problema. Però quan és lateral, tu has de lluitar contra el vent, sapiguent que la pista és fixa i immòbil. Per tant, ara bé, quan les limitacions són d'alguna manera inferiors al vent que bufa, tu no pots dur a terme el vol legalment de cap manera. Clar, ara estem veient un avió que està retratant el que tu estàs descrivint, aquest vent lateral, que semblava que li impedia l'aterratge. Aleshores, què heu de fer? I quan veus que, per exemple, et costa tantíssim aterrar, amb les condicions meteorològiques que tenim ara, aquest matí, què estan fent els pilots ara mateix a l'aeroport? Bueno, a veure, nosaltres sempre diem que quan et trobes en circumstàncies com aquestes, aquí les manetes, l'experiència, però compte, repeteixo, l'experiència vol dir el que estem veient amb aquestes imatges, que si en l'últim instant que tu intentes un aterratge, repeteixo, sempre i quan estigui dintre de normes, tu fas l'intent de l'aterratge, en el moment en què l'avió ja és proper al terra, en aquell moment, amb els pedals de l'avió, corregim la trajectòria per alinear-lo a la pista i immediatament posar les rodes a terra. Ha d'haver-hi un contacte immediat amb les rodes i el formigó de la pista. Perquè si jo corregeixo la maniobra i encara no toco terra, el vent em torna a treure. Per tant, estem veient aquí les imatges. És manetes, perdoneu-me, això és anys d'experiència, assajar-ho molt en el simulador, haver-t'hi trobat diverses vegades, perquè jo, això que estem veient ara, ja hi he vist algunes vegades a la meva vida, i de veritat, si en l'últim instant l'aterratge no és segur, gas i amunt. I ho tornem a provar o ens anem a un altre lloc que sigui més segur. Ara t'ho anava a preguntar si també hi ha l'opció de tornar a enlairar-se. És més perillós, és més dificultós, més difícil l'aterratge o l'enlairament en unes circumstàncies de ventades com aquestes que estem vivint? És una bona pregunta, Helena, i la resposta és molt senzilla. Perquè tinguis present les limitacions de vent creuat que contempla el fabricant són més limitatives per l'enlairament. És a dir, per exemple, un Airbus l'A330, que és el que jo volo, la seva limitació de vent creuat per aterrar és de 45 nusos, que si ho multipliquem per 1,85 tindrem una xifra d'un vent d'uns 83 km per hora. En canvi, per l'enlairament és més limitatiu. La limitació per l'enlairament està en l'entorn dels 32 nusos. Per què? Perquè les característiques aerodinàmiques de l'avió en el moment de l'enlairament parteix de zero i són més limitatives. I a més, com sempre us explico, el pilot es planteja sempre un dels pitjors escenaris, que és que amb aquesta carrera d'enlairament i aquest vent que t'empenta de costat, imaginem-nos que hi afegim un fallo de motor. I diràs, cullera, què més volem? Sí, però ho hem de tenir present. Per tant, les limitacions del fabricant, que estan assajades abans que aquest avió voli mai amb passatgers, nosaltres les tenim molt presents i, lògicament, les hem de respectar. Quan vol dir respectar és que si la informació que ens dona el control aeri de l'aeroport de destinació o d'enlairament, tant se val, supera els límits legals, legalment ni tan sols podem dur a terme l'aproximació. Clar. Per cert, que des de dins de la cabina els passatgers, clar, l'efecte que noten no és de turbulència, entenc. És que no he viscut mai jo aquest efecte de vent lateral. Què nota el passatger? Mira, Helena, a veure,
turbulència seria en el moment en què el vent és variable. Clar. És a dir, quan l'aire és inestable, Sí. es genera uns moviments que depèn del grau, anomenem turbulència lleugera, moderada, severa, val? Per tant, els moviments són en realitat turbulències. Per què? Perquè és l'efecte dels canvis del vent contra l'avió. També hem d'afegir una cosa molt important. L'aeroport del Prat, més o menys, està en una zona, anem a dir, neta. Tenim una muntanya propera, però Clar, està no allunyada. és el de tenim Bilbao. Garraf. Però aquestes imatges que veiem ara, això que veieu ara és Bilbao. Ah, veus? Bilbao, en Mira. concret, Sí, sí. quan fas l'aproximació des de les muntanyes, aquest vent intens, a més, s'hi afegeix l'element orogràfic, que fa que el vent encara sigui més inestable, perquè d'alguna manera el vent i la muntanya fan uns efectes que encara ho empitjoren, si m'ho permets. Sí, sí. De cara als passatgers és una situació angoixant, i de cara al pilot és una situació en la qual, repeteixo, la tenim perfectament entrenada i tenim molt present fins on podem arribar i què hem de fer en cada moment. I si l'aterratge no és segur, en l'aire i passi-ho bé. I, evidentment, si no tenim clar que la maniobra es podrà fer, fins i tot, escolteu-me, cancel·lem el vol, perquè avui en dia ningú va a col·legi, ningú pot desplaçar-se, i en canvi els avions estem intentant volar.